Encetem l'últim dia de la reunió anual del Cercle d'Economia, una de les trobades més importants pel teixit empresarial català. I no pas perquè sigui multitudinària, com podria ser un Mobile World Congress, sinó per la qualitat dels assistents i per la influència que té el Cercle d'Economia tant en l'esfera empresarial i econòmica com en l'esfera política. Entre els passadissos del Palau de Congressos de Catalunya hem tingut aquests dies a Pere Aragonès, a Jaume Collboni i a consellers i conselleres, també nombrosos exconsellers i alts directius de companyies de primer nivell, experts, catedràtics. Però bé, no parlarem tant del qui, sinó del què, del contingut. Què n'extraiem d'aquestes jornades? Quines idees o reflexions de valor ens podem emportar? Us ho expliquem a l'Empresa al Dia. L'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Benvinguts a l'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Aquesta setmana hem gairebé abandonat la redacció, agafat un bon refredat i hem vingut al Palau de Congressos de Catalunya per gravar el nostre podcast, a les mateixes instal·lacions on l'elit empresarial ha decidit tancar-se durant 3 dies per debatre i dialogar i justament per obrir aquest debat i la mirada al món i a Europa. M'acompanyarà la Gemma Fonseca. Benvinguda, Gemma. Hola, Helena. Per analitzar les principals conclusions de la trobada i connectarem també telefònicament amb el Carles Flor, qui, des de la redacció, amb una visió més outsider, ens dirà la seva també. Gemma, de què més parlarem? Helena, guardarem uns minuts per parlar també de la indústria del podcast. Sabíeu que Espanya i Catalunya som els que consumim més podcasts de tota Europa? Una setmana més compartim amb vosaltres una breu píndola de l'actualitat econòmica i empresarial perquè directius, directives, empresaris o tots aquells professionals vinculats al món de l'empresa i al teixit productiu català porteu l'Empresa al Dia. Comencem! Encetem el tercer dia de la reunió anual del Cercle d'Economia, una edició que enguany estrena escenari. Aquesta ha sigut una edició molt política, un any més, i no pas per la programació de les 3 jornades, que també, sinó pel moment en què es celebra, que és a cavall entre les eleccions al Parlament de Catalunya i les del Parlament Europeu, que seran el pròxim 9 de juny. Sempre s'han convidat, en veritat, als càrrecs de la Generalitat, del Govern d'Espanya i de l'oposició, fins i tot de la Unió Europea o fins i tot el rei, i se'ls ha convidat per parlar del moment actual de la nostra economia, però també de reptes de futur. Però aquest any, com dèiem, pel moment polític que ens trobem, un any d'eleccions a escala mundial, de fet és l'any amb més convocatòries electorals de la història, s'ha parlat molt de política, tant local com internacional. Des de la Generalitat i la necessitat d'arribar a consensos i acords per formar un govern, també de les europees i l'auge de l'extrema dreta, i fins i tot s'ha parlat de les eleccions als Estats Units. Com afectaria a la geopolítica mundial i a la nostra economia el possible retorn de Donald Trump a la Casa Blanca? Per això, la geopolítica i els reptes mundials i el context polític van protagonitzar el primer dia de la reunió. Ahir, en canvi, ja vam baixar el terreny de l'empresa. Vam parlar de sostenibilitat, educació, simplificació administrativa, tecnologia, per descomptat d'intel·ligència artificial, i avui, aquest divendres, seguim amb l'empresa per centrar-nos en el tema estrella de les jornades, la productivitat, que de fet ha esdevingut la banda sonora d'aquestes jornades. Però abans de baixar nosaltres també al terreny, fem una miqueta de context. Explica'ns una miqueta, què és el Cercle d'Economia? Doncs bona pregunta. Es tracta d'una entitat singular de 1.300 membres que, sense ser una patronal, reuneix els principals empresaris de Catalunya, com també diversos intel·lectuals, i que aspira a ser escoltada, com has comentat abans, Helena, pels polítics i la societat civil, per donar resposta als grans reptes estratègics de Catalunya i Espanya. I quin és el seu origen? Doncs va néixer el 1958, quan un grup de joves empresaris volien tenir més obertura econòmica i modernitzar l'Espanya franquista. Ho van fer sota el nom del Club Comodín i van trigar una dècada en ser legalitzats. El terme Club Comodín, de fet, defineix molt bé la capacitat dels seus membres per adaptar-se a les circumstàncies. Posteriorment van començar a reunir-se cada dijous i també es van reunir anualment a la Costa Brava, després a Sitges i els últims 4 anys a Barcelona. En aquesta ocasió, aquest any, com hem dit, al Palau de Congressos de Catalunya. I també, Helena, m'agradaria parlar d'un any bastant clau, que és el 2017, que va ser un any intens per tots, també pel Cercle d'Economia, a causa dels seus pronunciaments i d'aquesta tardor calenta, no? Amb els primers passos del procés independentista, des del Cercle van promoure, podríem dir, una defensa bastant tancada de la unitat d'Espanya, amb retrets a les autoritats catalanes. Posteriorment van rebutjar la declaració unilateral d'independència, però també van condemnar la violència de l'1 d'octubre. Recentment s'han mostrat favorables a l'amnistia pels presos polítics. I ara mateix qui hi ha al capdavant? Sí, doncs
Ara, actualment hi ha Jaume Guardiola, que és el 20è president del Cercle d'Economia, després de proclamar-se guanyador de les primeres eleccions a la presidència del Cercle amb dos candidats el 12 de juliol de 2022, que ho vas cobrir tu, Helena, justament, no? Sí. I és que clar, perquè fins llavors sí que hi ha hagut això, no? Doncs 20 presidents, el que passa que no hi havia eleccions perquè no hi havia dos candidats paral·lelament. Sí, no? I l'exconseller delegat de Banc Sabadell es va imposar l'empresària Rosa Cañadas. També l'estan acompanyant com a vicepresidentes, que ho hem vist al llarg d'aquests dies i d'aquestes jornades, la Teresa García Milà i la Núria Cabotí. Com a secretària hi ha la Camino Quiroga, de tresorera la Carmina Ganyet i com a secretari l'Oriol Espats. Finalment, de director general, el Miquel Nadal. De l'edició d'enguany, que per cert, no hem dit el títol, que és El món aprova estratègies per impulsar la productivitat i el benestar en temps de canvi, voldria aportar dues reflexions. La primera és la que va publicar la darrera setmana al Cercle d'Economia a la seva nota d'opinió. I ha protagonitzat, de fet, moltes de les xerrades, no? I, de fet, hi han entrat els polítics, i és que tenim un problema amb la productivitat. En els darrers 20 anys, el creixement de la productivitat a Catalunya com a Espanya no ha evolucionat al ritme de la mitjana europea. De fet, s'ha equiparat al de les regions menys productives d'Europa. I això preocupa enormement els socis i analistes del Cercle, especialment perquè estan vinculant la productivitat com si fos una variable del benestar de la població. És a dir, determina la renda per capita d'un país i, per tant, el nivell de benestar de la seva població. Quanta més productivitat hi ha en un teixit empresarial, menys hores es treballen, o més qualitat de vida hi ha, o més altes són les rendes per capita, menys desigualtats econòmiques hi ha. Els motius d'aquesta davallada s'han apuntat molts, entre ells que hi ha un problema que és principalment estructural de la nostra economia. Els sectors amb més pes no són d'alt valor afegit, podríem dir la construcció, el turisme, l'hostaleria, i els que sí que ho són comencen a tenir cada vegada més pes, però encara no és suficient. I sobre aquest punt m'ha semblat que és molt de valorar que els polítics han entrat a debatre i s'han mullat sobre el tema, no només els experts i els directius, i això no sempre succeeix. Collboni va agafar el guant de la productivitat i el benestar i ho va vincular amb la defensa de la democràcia, sobretot vinculant-ho al creixement de l'extrema dreta a Europa, i la Pere Aragonès va marcar 5 línies d'actuació per combatre aquesta manca de productivitat. I les va marcar ara que no hi serà el govern, però que són una aposta per les noves tecnologies i la transferència tecnològica, que això sí que és d'alt nivell d'alt valor afegit, una bona orientació de les inversions, justament encaminar-les cap al camp de la recerca, el desenvolupament i la innovació, més formació professional i capital humà, especialització en sectors econòmics, com dèiem, d'alt valor afegit, com la reindustrialització de Catalunya, i una obertura a l'exterior, que això ja ho està fent Catalunya, amb les exportacions. I, Helena, també m'agradaria afegir, justament ara que parlaves de Pere Aragonès, que també va fer una declaració que ha ressonat molt als mitjans de comunicacions i que, la diré textualment, la Catalunya dels 8 milions no la podem pagar. Sí, això ho deia reclamant un model de finançament, una reforma. Efectivament, i també em quedo amb una altra afirmació contundent, que en aquest cas el va proclamar Jaume Guardiola, que deia una nova convocatòria electoral és un luxe que no ens podem permetre. Sí, Jaume Guardiola, de fet, ha criticat, que també ho van criticar a la nota d'opinió, però que va criticar que portem 15 anys a Catalunya amb legislatures que acaben abans del seu termini i que ens porten a unes eleccions cada 2 anys i mig de mitjana, i això té un cost, tant econòmic com social, per la nostra societat, o sigui, de desafecció cap a la política o cap a la democràcia. Sí, i Helena, si em permets, també em va agradar molt una conferència que vam cobrir justament el dimecres, que tracta sobre la importància de la mirada internacional, a càrrec de la rectora del College of Europe, si ho pronuncio bé, Federica Mogherini, que va abordar la complexitat una mica que estem vivint en aquests moments, amb Ucraïna, amb Israel, amb la Xina, la incògnita de Trump als Estats Units, i mira, m'he quedat amb molts titulars que els tinc apuntats a la llibreta, El que va dir, no veig ningú que treballi per la Gaza del demà, i també ha parlat del que significarà si Ucraïna entra a la Unió Europea, o també una mica que hem de parar molta atenció a la Xina. I un lema final, cal no ser tous amb la Xina i començar a parlar de tu a tu. Sí. De fet, és que sí, és del dimecres, que és que va ser com una mirada internacional constant, i com, sí, Gaza, la Xina, Israel, poden semblar molt llunyans i com ens afecten després en la nostra economia. Connectem amb el Carles Flor, director de negoci de Via Empresa, que el tenim a l'altra línia del telèfon. Al Carles, pels qui no ho sabeu, no li agraden excessivament aquests esdeveniments, però de l'empresa al dia no es pot lliurar. Carles, com estàs veient la reunió del Cercle fora del Palau de Congressos? Helena, jo la veig bé. Suposo que tu, que estàs a prop, la veus molt bé. Com sempre, i com és habitual, no servirà per gran cosa perquè els grans temes no es troben. És a dir, he vist ara que hi ha una taula rodona per parlar
de la urgència de la simplificació administrativa, que deu ser això del desburocratitzar. I no veig a cap d'ells que hi hagi empresaris que són els que reclamen aquesta desburocratització. És el de sempre. Ahir parlaves a la teva crònica, o parles avui, que tant Aragonès com Guardiola ara coincideixen en la necessitat de reformar l'actual model de finançament. Un quan ha plegat del govern i no ha aconseguit cap reconeixement, i ara sí, ara cridem tots o hi ha un acord significatiu per assolir un canvi estructural del model de finançament o la Catalunya dels 8 milions no la podrem pagar. Home, una mica de previsió, no? Bé, aquesta crítica, la demanda d'un canvi en el model de finançament, no és pas nova. De fet, tant el Cercle com justament en aquest cas Esquerra Republicana fa anys que demanen aquesta reforma. De fet, l'any passat la Natàlia Mas, consellera d'Economia, en el seu discurs també la va demanar denunciant el dèficit fiscal que pateix Catalunya, que ve justament per aquest model de finançament. Abans del podcast, però, quan hem parlat, m'ha agradat una reflexió que has fet, que relacionaves l'entrevista que va fer la Gemma el diumenge passat a l'economista Marc Reguant amb les jornades del Cercle d'Economia. A veure, explica'ns aquest raonament. Mira, raonaments pocs ja. Tu dius que fa temps que es reclama la Natàlia Mas l'any passat, aquest any l'Aragonès, i l'any que ve el Pepito Bregolat. És igual. El problema és que no aporten solucions. I, tornant al que em preguntaves, que he fugit d'estudi, jo et recomanaria que tornéssiu a llegir aquests senyors que estaven aquí, senyors i senyors, l'entrevista de la Marc Reguant i l'entrevista de la senyora Nogueroles, que es va publicar l'altra setmana. I totes dues coincideixen amb el mateix a l'hora de parlar al món de l'empresa. Tots acudim a buscar un assessor i a buscar consell quan hi ha problemes. La senyora Nogueroles deia, em contracten quan hi ha caos. I la senyora Reguant diu, em contracten i em venen a buscar, diu, quan les coses estan difícils. I per això diu, és millor tenir les discussions difícils quan no estàs amb l'aigua al coll. I això, que s'aplica a l'empresa, també s'hauria d'aplicar als polítics. El problema important per això és que la majoria de polítics, per dir gairebé tots, cap d'ells ha estat a l'empresa i no sap el que és realment allò que deia un, estar davant de la cotxina transparència dels ingressos i de les despeses. Carles, amb moltes ganes de rebatre els teus arguments crítics en persona. Ens veiem la setmana vinent. Bon cap de setmana. Que tingueu un bon cap de setmana, Gemma i Helena. I ara tornem als passadissos del Palau de Congressos de Catalunya, perquè ahir a la tarda vam estar pels passadissos, justament, entre els diferents socis del Cercle d'Economia i vam aprofitar per preguntar-los a ells quines reflexions extraien d'aquestes jornades. A més, he de dir que són molt bones i variades. Bé, comencem amb el primer que vaig trobar, que era el Jaume Alsina, president de l'Associació Catalana de l'Empresa Familiar, qui de fet ha estat combinant aquests dies les jornades del Cercle d'Economia amb Construmat. Endavant, Jaume. Hi ha uns ponents molt interessants, et donen una visió molt geoestratègica que jo crec que és important per sortir del dia a dia i, per exemple, ara a la taula de sostenibilitat amb els CEOs és molt interessant veure com les grans empreses estan entomant aquests reptes tan grans que tenim com a societat. També li vam aconseguir robar un minut al Pau Relat, president del Consell d'Administració de Fira de Barcelona i CEO de Mataró. Crec que hem tingut ponències molt interessants. Ahir va haver-hi la dels dos periodistes del Washington Post, que ens va donar una visió, diguéssim, molt rellevant de lo que pot ser les eleccions americanes. La periodista israelita sobre la situació que s'està vivint també en aquella part del món. Jo crec que això et permet fer una visió del context geopolític mundial molt rellevant. Avui hem tingut el ministre d'Economia, que jo crec que per un dels temes candents també ha estat rellevant, en el sentit que s'ha posicionat molt clarament contra l'OPA que el BBVA està fent en el Banc de Sabadell, una mica també, i aquest és una mica també el sentiment que a nivell de món empresarial català es respira, no?, de ple suport del Banc de Sabadell en aquesta situació que estem vivint, i per tant fins al moment, repeteixo, ponències molt interessants. I també vam tenir l'oportunitat de parlar amb la Maite Barrera, presidenta de Barcelona Global i vocal de la Junta del Cercle, que va portar una visió, aquest cop molt diferent, però també molt encoratjadora. Tenir davant nostre els dos creadors de les vacunes que ens han salvat la vida, no?, i tot el públic que s'ha aixecat, és increïble, no? I quan diem el món a prova, què més a prova que el que ens va posar el Covid, no? I jo crec que de les coses que m'enduré per sempre d'aquestes jornades és haver conegut aquesta parella i haver-los vist allà i marcarà la diferència.
A l'Oriol Alba, secretari general de Secot, també el vam enxampar, a més en un moment important per la patronal, perquè ahir mateix van denunciar el robatori constant de coure que pateix la indústria catalana. I li vam preguntar al respecte. Aquest no és un fenomen nou, ja fa temps que les empreses venen patint robatoris puntuals, però ara el que sí que veiem és una tendència creixent, sobretot aquestes últimes setmanes, molt coincident amb altres entorns com hem vist a la xarxa ferroviària, etc. I ens preocupa aquesta tendència creixent i per tant el que fem és més col·laboració estreta més que mai amb la policia, amb Mossos, la policia local i sobretot molta informació i alertar les empreses que tota aquella mesura de caràcter preventiu que puguin implementar és el moment de fer-ho. I la Carmina Ganyet, tresorera del Cercle i directora general de Colonial, va extreure reflexions sobre aquest món, diríem, a prova. Realment, el lema de les jornades, que és el món a prova, s'ha posat de manifest en diverses sessions i amb els reptes que té el món en el que estem vivint, des de la descarbonització, amb temes de sanitat, amb temes geopolítics, temes energètics, intel·ligència artificial, i crec que el comú denominador, encara falten taules per debatre, és la cooperació, el pensar en global. Europa ha de competir a nivell global. Tenim una oportunitat ara amb les noves eleccions europees de construir un pla estratègic de veritat a Europa i ser un referent per competir, que les nostres empreses, la nostra economia no perdin competitivitat. Per últim, per apropar-nos a l'ecosistema digital, vam robar-li també un minut a Francesc Fajula, CEO de la Mobile World Capital Barcelona. Estic molt i molt content, com cada any d'haver vingut, aquest any especialment perquè he sentit la paraula digital 300 vegades, la paraula sostenibilitat unes 400, i això és molt important, perquè això és el que està arribant a això. Hi ha hagut intervencions molt brillants, jo crec que hi ha hagut missatges avui molt i molt potents per a l'audiència, amb gent nova, de fet. Jo crec que també és interessant que anem incorporant en el debat que tenim a Catalunya sobre temes econòmics i temes de tecnologia també, gent que possiblement no hi estava fins ara. Bé, tinc dubtes de que el format sigui el millor, però crec que la millor manera de mostrar-vos què és el Cercle i què se n'extreu de valor d'aquests dies era justament que parlessin els mateixos socis. I ara, per no atipar-vos del Cercle, canvi radical de tema. Ens anem a la indústria del podcast. Aquesta setmana el periodista Carlos Rojas ha publicat una radiografia de la indústria del podcast. El boom d'una sintonia que no deixa de créixer. Mira'ns a nosaltres. Fa 5 anys els usuaris no coneixien la paraula podcast o fins i tot es travaven en pronunciar-la. De fet, avui l'oient virtual ja situa el podcast per davant de la ràdio. Quines són les xifres perquè es parli d'aquest boom, Gemma? Doncs les xifres són molt interessants. Els internautes catalans i espanyols són els que més podcast consumeixen a tota Europa. Estaríem parlant d'un 45%, i la inversió publicitària ja està rondant els 6 milions d'euros anuals. En realitat, però, el podcast és un fenomen mundial i, per qui no ho sàpiga, van néixer als Estats Units. I parlem de casos d'èxits catalans, que això sempre ens agrada. Sí. Molt interessant el que explicava el periodista Carlos Rojas aquesta setmana, perquè a Catalunya hi ha qui va saber detectar l'onada amb molta previsió. Una de les productores catalanes més experimentades és, ara no sé si ho sabria pronunciar bé, Upcast, no? Que està situada a Barcelona i que va iniciar-se, podríem dir, el 2015. Joan Prats és el CEO i el fundador de la companyia. L'èxit de productores com aquesta passa per diversificar temàtiques, o com li explicaven al Carlos, no? Del true crime, de societat, de premsa del cor, que moltes també la consumim a vegades, i també d'històries personals o esports, entre altres. Sí, també hi ha, no? La Sotana, la Turra, també són molt coneguts. Sí, i que també ho escoltem molt sovint, sí. I quin és el futur del podcast? Doncs aquí podríem dir que, bàsicament, la ficció sonora, no? Que està començant molt als Estats Units i està triomfant a grans produccions com, per exemple, en sèries d'HBO o Netflix. Veurem si aterra a Catalunya. I avui, per no passar-nos gaire de temps i no perdre-us pel camí, no us presentarem l'agenda de la setmana vinent, però si teniu curiositat, no ho dubteu, entreu a viaempresa.cat a la home i si feu una miqueta d'escroll podreu veure els esdeveniments que us recomanem per als propers dies. El que sí que no deixem de costat és la nostra píndola filosòfica. Acabar la setmana amb filosofia ens agrada, perquè és molt necessària pels nostres temps i, en veritat, per portar l'empresa al dia. Avui la politòloga i filòsofa Ariadna Romans ens porta una cita filosòfica molt coneguda per tots. Va sobre pensar i existir. Segur que ja sabeu quina és, no? Bon dia, Ariadna. Doncs sí, Helena. Avui us porto una frase que és molt senzilla, que tots coneixem, d'un filòsof francès anomenat René Descartes, i és la frase de penso, aleshores existeixo.
És una frase que últimament s'ha fet servir molt en molts contextos i en moltes aplicacions diferents de la nostra vida contemporània i que fins i tot ha quedat com una mica matxacada, no? És d'aquelles frases que en filosofia ja no es mencionen perquè ja estan massa utilitzades. Però sí que és veritat que és un fet molt curiós, un fet molt petit, però que sí que ordena molt l'acció quan estàs fent una estratègia. I és que primer pensar i després existir, és a dir, primer pensar en el que estàs a punt de fer i després implementar-ho o després passar-ho a la pràctica, sempre és recomanable i sempre és una bona opció, no? I a vegades hi ha persones que són més partidàries de no, anem fent i ja ho veurem, o més partidàries d'experimentar sense fer la reflexió prèvia i imprescindible que requereixen accions en l'empresa, però també accions en altres àmbits de la vida. I penso que és a vegades important tornar als clàssics i tornar a aquelles frases que ja teníem molt incorporades, però que potser necessitem recordar i necessitem que retornin de tant en tant. I amb aquesta reflexió que ens convida justament a reflexionar i pensar, que ho hem fet molt aquests dies, acabem la setmana i donem marge, de fet, a mantenir enceses aquestes reflexions durant el cap de setmana, a pensar a foc lent i també a recuperar-nos d'aquest refredat. Moltes gràcies i fins la propera setmana. Adéu! Adéu, ha estat un plaer! L'Empresa al dia, el podcast de Via Empresa.